La primera idea del text, Xavier, suposo que te'n recordes, va sorgir un dia per casualitat quan fèiem el cel de mossèn Cinto, sí. Doncs, i un dia em vas preguntar, i ara què? I dic no ho sé, tinc alguna idea, i em vas dir a veure, i et vaig explicar que m'agradaria fer un text, tenia el títol, L'hort de les oliveres, però tenia una idea vaga de que fos un grup de gent que parlessin una mica del país i amb aquest paral·lel de l'hort dels cirerers, és a dir, l'hort de les oliveres com a símbol, la tala de l'hort com a símbol del progrés i d'un canvi de societat i de situació, i ja està, jo no en sabia res més. I quan vas ser director del Teatre Nacional em vas trucar de seguida i em vas dir com ho tenim allò de l'hort? I jo dic ho tenim igual, dic és simplement una idea. Diu doncs ja t'hi pots posar. I m'hi vaig posar i quan vaig tenir alguna cosa que em semblava sòlida ens vam trobar un dia, li vaig llegir el que tenia, em va dir que li agradava, em va fer algunes remarques de que hi faltaven segons quin tipus de coses i bueno, la vaig continuar, la vaig acabar, li vaig tornar a llegir, em va dir que li agradava molt i per tant doncs que la faríem. Jo li vaig posar com a condició però que l'havia de dirigir ell. És ben veritat. I ja saps que va ser una condició convertida en plaer immediatament. Quan me la van encarregar dic sí, però amb la condició que la dirigeixis tu. Perquè amb en Xavier hi hem fet moltes coses i ja sé que m'entén i jo l'entenc. I per tant, doncs, vaig tranquil. I ja està. I així va sorgir la idea. I llavors no sé quan la vaig anar escrivint, però de fet el procés d'escriptura va ser bastant ràpid. I després, bueno, el procés de polir-la i retocar-la, doncs, s'ha anat fent i fins i tot ara durant els assaigs doncs hem tret coses i algun text l'hem canviat de personatge per pures necessitats del muntatge i a mi m'agrada molt com ha quedat.